Seguim el magazín de Ràdio Sant Feliu. Recordeu la sintonia al 105.3 de la FM, també radiosantfeliu.cat, la nostra pàgina web. Allà podeu trobar tots els nostres programes i recuperar els nostres podcasts del programa sencer o de qualsevol de les seccions que us interessi. A seccions com, per exemple, l'entrevista que farem tot seguit. Ja tenim aquí els estudis de Ràdio Sant Feliu a l'Adele Mirabet. Ella és coordinadora de la sectorial de transfeminismes i masculinitats del col·lectiu Violeta. Adele, molt bon dia i benvinguda. Molt bon dia, moltes gràcies. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé. Sí. Una mica mullada, molt bé. Un dia de pluja, eh? No és un dia de gaire moviment, o sigui que t'agraïm doblement que estiguis avui amb nosaltres perquè requereix un esforç extra. A més, no vens de gaire prop. No. Vinc de l'Ella, és una hora de camí, una hora i vint de camí. Déu-n'hi-do. Doncs agrair-te que estiguis aquí amb nosaltres. Adele, volem parlar una mica de la teva història. Sí. Una història que ha de ser dura. Ho dic perquè moltes vegades es parla amb frivolitat del tema, com si fos un caprici, com si fos... però realment ha de ser molt dur... sentir-se d'una manera, no? I exteriorment, doncs, haver-se de mostrar a la força, doncs, d'una altra. Adele, tu ara tens 57 anys? 57 anys. Uh-huh. Quan vas néixer tenies l'aparença... Sí, sempre he tingut l'aparença masculina. Uh-huh. De fet, la meva germana em deia... La gent li costarà entendre perquè tu ets molt masculí, no? Dic, jo entenc, però sí, dic, però va. Però és que de tota la vida m'he sentit un buit a dins que no em deixava viure en pau. I fins que no va passar una sèrie de situacions, pandèmies, etc, no vaig tocar fons i vaig saber que realment era una dona, bàsicament. Clar, és que estem parlant de que et trobes en una edat adulta, de 57 anys, sí. i que decideixes... donar aquest pas. De fet, te n'adones realment del que t'està passant amb 55. Sí, tal qual. I a més vaig dir una cosa. Amb un procés de dol de 6 mesos duríssim, on jo de cop i volta m'assabento d'una manera molt forta que sóc una dona, diguéssim, de construir la meva vida cada dia, de construir-la amb molta por, perquè ets el que sents i no pots fugir d'això. I de veritat que la gent que s'aprèn això de broma no té res ni mica. Jo et comento, jo abans de saber que era dona trans, tenia un buit tan gran que vaig fer 3 intents de suïcidi. I m'explico, perquè intenta d'explicar de la següent manera. La primera vegada... amb les pastilles del meu fill, que és discapacitat, a la tarda, quan estava sol a casa, i tenia il·lusió de morir-me. Tenia il·lusió de morir-me, com si vinguessin els Reis Mags, igual. I vaig tenir que lluitar contra aquesta il·lusió. I no vaig fer-ho. Però aquell dia va ser el dia més clar que jo em anava a suïcidar. A la segona vegada, em vaig donar uns dies, i la segona vegada va ser diferent. Estava destrossada, plorant, i amb un got de Danone, de vida de Danone, ple de pastilles fins a dalt, per suïcidar-me. I em vaig quedar catatònica. Catatònica. O sigui, si van ser 10 minuts, 20 minuts, no tinc ni idea. Em vaig quedar catatònica. I sempre penso que en aquell moment l'Adele va començar a prendre possessió de la vida, no? De la meva vida. No? I hi ha un tercer intent de suïcidi, que aquest és el més real, o sigui, el més profund i que ha fet més mal, que és el que portava fent-me durant una sèrie d'anys, deixant-me anar, bevent, menjant moltíssim, no sabia què em passava, i un dia en una casa que tenim a Natxà, que és un poble que està a la Franja, jo sempre anava a arreglar la casa, vaig quedar rodant per les escales, jo estava sola, i no sabia què em va passar, però bueno, em vaig recuperar al cap d'una estona, i temps després, amb una revisió normal, em van trobar que tenia una angina de pit. I tot això ha provocat tot un camí de coses que diem que eren com... que tot venia junt, que em van desembocar aquí, a ser el que sóc ara. Perquè l'univers em va aturar perquè em donés compte de que era el que era i no podia fugir més d'això, encara que jo no ho sapigués conscientment.
Perquè ens fem una idea, Adele. Quan tu eres petita, quan eres jove, què senties? Mira, jo vaig dir, és que és més una sensació que un pensament. Jo, a mi mai m'ha rebutjat ningú. Però jo no em sentia mai integrada als grups de nois. Per mi, no estava a gust. Però en canvi estava a gust amb les noies. Molt a gust amb les noies. Jo tenia amics amb 16, 17, 18 anys i es posaven a jugar a futbol i jo em quedava amb les noies parlant. Vull dir, jo tenia una tendència que no era conscient que tenia que era això. Però clar, jo he reflexionat molt sobre aquest tema i jo crec que el tenir molt definit la meva identitat sexual, que és que m'agraden les dones, no em preguntava res. Val? Si jo m'hagués tingut tendència d'una ganes de tenir una relació sexoafectiva amb un home, jo m'hagués donat compte d'algunes coses, però és que no la tinc. Per tant, jo pensava que el que vivia, no que fos normal, però pensava, algú em passa, però no sé què em passa. Val? I a més, una família amb 7 germans, vaig ser 67, sense cap mirall on mirar-me, amb una cosa molt marcada, néixer, estudiar, treballar, casar-te, tenir fills, no sé què, i molt integrat. Amb uns pares que es reconeixen que treballen moltíssim pobres, però no han pogut atendre, érem 7 germans i germanes, i jo vaig seguir el que la vida em portava. O sigui, jo no vaig... Fins que no he sigut conscient, he dit, no, això no és la meva vida. La meva vida és la que vull ser, que és la que sóc jo, que és la que sento. Va ser moltes vegades, quan es menysprea a les persones trans, jo no som conscients que nosaltres portem a terme una revolució. I la revolució de la coherència en el sentir. Si la gent fos coherent amb el que sent, moltes coses canviarien. I aquesta revolució que la porta molta gent en altres àmbits, però nosaltres fem això. I això és trencar amb tot. Trencar amb la imatge que té la teva família, el teu entorn, la teva feina, els llocs on col·labores. I de cop i volta aquestes persones es queden passant un altre procés, perquè ells passen un altre procés per tornar o integrar-me una altra vegada a la seva vida, no? I és una cosa molt dura. No és fàcil. Moltes vegades parlem, no?, d'aquest trànsit que fan les persones transsexuals, però també hi ha un trànsit, no?, que fan les persones del seu entorn, no? Sobretot un fill, no?, acceptar que doncs el pare ja no és un home, sinó que és una dona trans, una parella, per exemple, perquè tu vas arribar a casar i vas tenir un fill. Jo vaig casar i vaig tenir un fill, i als cinc anys es van divorciar. Val? Però jo estic amb una parella dona, que ara no és la meva parella, és la meva parella, però més aviat és la meva amiga, ja fèiem, som molt bones amigues de tota la vida, som molt amigues, i es continuen sent amigues i vivint juntes. I estem intentant encaixar tot això, perquè no és fàcil encaixar tot això. No, està clar. Però la meva parella i jo portem 24 anys juntes. Portem molts anys. I sobre el tema dels fills, jo vaig dir una cosa, el meu fill és discapacitat i té un TEA molt greu i viu en una residència. Jo quan vaig saber que una dona, vaig parlar amb la mare del meu fill i li vaig dir que, escolta una cosa, hem de parlar amb el psicòleg del col·le. I vam anar, al col·le del centre, vam anar a parlar amb ell, que em diu que no em patís, que ells no es jutgen, perquè no jutgen, i que mica en mica no deixés d'anar-hi, no deixés d'anar mai al meu fill, i que em anés veient els canvis i que s'adaptés. I dies després vaig veure un programa de televisió a Dan Pena 3, perquè són programes de basura, i a Telecirco també, perquè els dic així, perquè són un círcul, on va sortir un home que només va canviar el sexe, i l'entrevistadora li diu, ara usted, que està divorciado, canviarà el pacte que tenen en el jutjat. Diu, sí, perquè jo soy una madre no gestante. I això em va sobtar, perquè jo no ho sabia, això, la madre no gestante. La vaig trucar a la meva parella, m'exparella, i li vaig dir, escolta, jo no et penso prendre el lloc. Jo soc una dona, soc una mare no gestant, però el teu lloc no te'l prendré. Que sepas, em diu, que cuando vienes tú, le dice, mira a tu madre. Digo, pues eso no lo quiero, que se lo digan a mi hijo. Porque mi hijo, prou feina té per tenir el seu món controlat com perquè jo vingui i li espatlli del tot. I jo vaig fer el que fan moltes mares, renunciar
a la meva maternitat o el que jo desitjo pel bé del meu fill. Que és una ferida que em fa mal, sí, però és el que hi ha. El primer està el meu fill. Però existeix ja aquesta possibilitat, no? De què? De ser com mare, mare no gestant. Sí, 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 sóc una mare no gestant. Exacte, sí. És a dir, la mare gestant se suposa que és la que ha portat el fill al món, no? Perquè l'ha portat a dins. Exacte. Però hi ha una altra figura que és la mare no gestant. Perquè, per exemple, les persones que adopten són mares no gestants. Uh-huh. Hi ha pares que són mares no gestants perquè estan sols i... Sí, sí. I hi ha dones que es casen amb homes que són vidus, per exemple, tenen fills petits i acaben sent mares no gestants. Uh-huh, exacte. El que passa és que això jo diria que de tot és el que costarà més que la societat entengui. Uh-huh. Perquè ho veuen com una mena com de que volem acaparar el ser mares. No, som mares perquè ho sentim. Jo sempre m'he sentit mare del meu fill. Uh-huh. La meva exparella, quan vam anar al psicòleg, els hi va dir... Digo, yo la apoyo en todo, era el psicòleg. Digo, además, ella siempre ha hecho de madre de Joshua, que es Joshua. Uh-huh. I és veritat, sempre no he tingut mai el que s'espera d'un pare. Vull dir, en aquella època, parlo. Sí, sí, els pares canviar, gràcies a Déu, ja són molt més diferents. Però clar, fa 29 anys darrere no era així. No, està clar. I és veritat, jo sempre m'he comportat com una mare al meu fill, sempre. Com ho ha assumit el teu entorn? Ara parlaves, per exemple, del teu fill. Segurament el teu fill és qui ho porta dins de tot millor, no? Sí, sí. Amb més naturalitat, més... Sí. Bueno, el meu entorn, jo t'haig de dir, aviam, hi ha amistats que s'han reforçat. Uh-huh. Hi ha persones que han desaparegut. Això per començar. Però segurament hi ha amistats que tampoc els ha sorprès. No. Jo, per exemple, tinc una amiga que es diu Mari, que jo li vaig acompanyar el procés de dol per la marxa de la seva filla. Uh-huh. I és una persona que sempre tinc molt tratat, de fet, de fa 15 anys, i sempre ens trucàvem i no sé què. I li vaig dir, mira, em passa això. I saps què? Em va dir, no m'estranya para nada. Digo, perquè tu eres totalment diferent de les demás. Uh-huh. Hi ha gent que sí que es donava en compte que jo era diferent. Sí, sí. Hi ha gent que no. Uh-huh. Es quedava amb la imatge i ja està. Però gent que ha profunditat en mi... Uh-huh. Interiorment, saben que la meva part cuidadora i femenina sempre està present. I jo vaig dir una cosa, i això és no és que me n'emparadeixi, però me n'adono que jo el 2005-2006 jo hauria d'haver sabut que era una dona. Per què? Perquè jo, quan vaig començar a fer acompanyament al procés de dol a una fundació que es diu Fundació Companya Caneva, jo soc terapeuta de Reiki i tot això. I jo feia teràpia a les famílies. I nosaltres arribàvem divendres i fins diumenge convivíem amb les famílies. I jo feia teràpia amb aquestes persones. Uh-huh. I jo el que sentia amb les dones no ho sentia amb els homes. Aquella empatia emocional que sentia amb les dones, amb els homes ho sento molt, però no la sento. Uh-huh. Jo he plorat per dins, igual que una dona. I jo aquí no vaig ser o suficient llesta o suficientment preparada per assumir la meva feminitat en aquell moment. Però jo parlo del 2005-2006. Uh-huh. O sigui, no és que me n'arrepenteixi, perquè tot té un procés, no? Però m'hauria agradat el 2005 haver sabut i haver tingut més espai de temps per desenvolupar la meva feminitat i la meva condició com a dona. Uh-huh. Per què ho fas als 57 anys? És a dir, després de diversos intents de suïcidi i de més, què és el que et fa trencar i dir, vaig a donar el pas? Primer, els intents de suïcidi no és per ser trans, sinó per no saber el que em passava. Uh-huh. Que aquí això està claríssim, A veure, quan tu tens 55 anys i mires cap enrere tota la vida que has portat i te n'adones que dius, ostres, tot el que estic vivint i m'he adonat que he viscut una mentida. Uh-huh. He viscut una mentida. Digo, aquesta mentida la tinc de destruir. L'ho faré de la manera més delicada possible, intentant no fer mal a ningú, que és molt difícil, perquè la meva parella ho ha passat molt malament, sobretot els primers mesos. Uh-huh. Home, és lògic, no? Però jo sabia que era o ser dona o morir. O sigui, no hi havia altra opció. I la meva parella, quan jo li deia, s'enfadava. Diu, morir per què? Dic, no, és que o sóc una dona o jo no vull continuar vivint. O sigui, així de clar. I així ho he fet. I vaig parlar una sèrie de persones, no?, que ho sabien. I vam guardar el secret, evidentment, bones amigues. Uh-huh. He tingut, gràcies a Déu, quatre amigues lesbianes que m'han ajudat a ser dona, m'han ajudat a moltes coses, per moltes altres dones.
quan ha arribat el moment, hi ha uns amics de l'illa, doncs, ho he publicat a les xarxes. Uh-huh. Dic, jo això és, ho dic tal qual i que s'ho prenguin com vulgui. Uh-huh. Però jo no em penso amagar. Uh-huh. I així ho vaig fer. O sigui, no em vaig amagar de res, no, oi, què diran? És més, fins i tot reconec que en algun moment he estat una mica agressiva. Perquè hi ha hagut persones que quan jo els hi explicava, i els deia, bueno, jo vull fer la vaginoplàstia, vull ser una dona completa. I em deia, i alguna em deia, bueno, però que res tracta un home, no? Digo, no. Digo, jo, si me quiero quitar mi órgano sexual masculí, tu piensa que quiero otro órgano masculí. M'entens? Uh-huh. Una mica i una mica... Això costa d'entendre, oi? Sí, perquè... Molta gent... No, costa d'entendre, vull dir... No, ja. No, que hi ha molta gent, hi ha aquest prejudici, sí. No, de dir, però a veure... O sigui, aparentment és un home. Sí. Vol ser dona i ara que és dona... Li agraden les dones? No, sí, ho entenc. Sí. Això és un prejudici, sí, que moltes vegades s'escolta. Sí, però la gent ha d'entendre que cadascú estima d'on és i de la seva identitat. I jo estava claríssim. De fet, jo la meva manera d'entendre el sexe és molt més diferent que no pas l'agressiu, deixem-ho així. Mm-hmm. Sí, sí. I l'entenc com una dona. I jo no puc estar amb una dona fent-me passar per home perquè estic enganyant. Mm-hmm. I això la gent ho ha d'entendre. I sí, i m'ho han dit, ostres, digo, pues, si ets una dona, si ets un home i treballes les dones i ja vols ser dona, per què ho fas? No val la pena. Uh-huh. No, és que estàs confonent la identitat de gènere amb la identitat sexual. De gènere amb la identitat sexual. Sí, sí. La identitat sexual ha estat sempre aquesta. Uh-huh. I si hagués sigut al contrari, ho hagués dit, perquè si he dit el més gran, que és dir ser trans i canviar la meva vida, algú pensa que no diria que m'agraden els homes? És que és tonto. Deixant de banda que, a més, sí. la identitat sexual, vull dir que cadascú té la seva. Exacte, i no sí, tens sí. per què explicar-ho, sí, això. Sí, això sí, ja no, seria però... un altre debat, no? Sí, però sempre acabem barrejant el mateix. Però vull dir que a una persona cis no li preguntaries exacte. Si t'agraden els homes o t'agraden les dones. En canvi, amb una persona transsexual és de les primeres coses, no, sí. que es pregunten. Jo a vegades, primers prejudicis i també... Jo vaig fer una reflexió que vaig pensar, mira, les noies, les nenes, uh-huh. en 13 o 14 anys, es posen un pantalonet de tiro curt, es posen un top i es posen uns calçotets Calvin Klein. I tot diuen, oi, que mones! Oi, que no sé què, que mones. Uh-huh. Que ho facin noies, es posin unes calcetes, la perla, en puntilla, ensenyant-les, ja veus el que li passarà. Uh-huh. Per tant, dins de tot això, hi ha un masclisme brutal. Uh-huh. O sigui, la transfòbia és, no deixa ser, un germà del masclisme. O sigui, uh-huh. És el mateix. No acceptar el poder o l'empoderament d'una dona. Uh-huh. Ja sigui trans o sigui una dona cis, és igual. Uh-huh. És igual, o sigui, i per tant la transfòbia que l'he viscut personalment en diverses coses que m'han passat, doncs quan veus qui te la fa dius, home, són molt bàsics, vull dir, uh-huh. són molt bàsics. O sigui, m'ha fet una entrevista al periòdico a mi i a dues dones trans més, i una part de l'entrevista es va publicar a Instagram, la meva part de l'entrevista. Uh-huh. I vaig rebre 200 missatges. 25 eren per vomitar. I a més amb molta ignorància, perquè jo recordo... I encara em semblen pocs, eh? Sí, no, perquè hi havia gent que em va recolzar, eh? O sigui, jo em trec uh-huh. el barret. Però, per exemple, una de les coses que m'han dit diverses vegades, tu tens que ir a l'uròleg. I a mi fa molt a riure, això. A mi no... És que les dones tenen l'uròleg. És que estan molt curtets. Jo quan vaig a l'uròleg, a fer-me la fluxometria, i hi ha dones al meu costat fent-se-la d'això. És que tu tens pròstata, però és que les dones també tenen pròstata. Uh-huh. O sigui, fins i tot per insultar-te, són curtets. Però, bueno, no pots esperar altra cosa que de gent així, que té que evolucionar i estan... Bueno, jo sempre dic que em motiven. Uh-huh. Aquesta gent em motiva per continuar lluitant, i encara més. Està molt bé. A nivell laboral, a nivell mèdic, per exemple, com... Mira, a nivell laboral, jo t'haig de dir que fins fa poc no he pogut treballar. Uh-huh. Perquè hi havia diversos prejudicis. Primer, el de l'edat. Aquí ja, això, el mercat laboral ja et treu al mig. I si ets trans, ja et fan la creu, ja, definitiva. Passa que hi havia un pla d'inserció laboral on, d'entre altres coses, era per les dones trans.
i estic treballant a la biblioteca de Sant Roc de Badalona, fent de conserge, i he tingut sort. I em considero afortunada. Però la gent tindria que saber que les persones que no troben feina ho han de fer OnlyFans, que és fer prostitució per internet, o prostitució física, o fins i tot robar, perquè no els hi donen sortida laboral. I per tant és així. I l'altre és la mèdica. I és a dir que en el sistema sanitari, les infermeres i els metges, m'he sentit recolzada i m'he sentit molt bé. No tant del sistema. I t'explicaré. A veure, per mi el sistema té tics de violència. Quan tu esperes una vaginoplàstia i et diuen que estàs en una llista i tu preguntes si no estàs enlloc, et crea una angoixa. Si tu truques, comences a moure i et diuen no, estàs en una altra llista, que tenen que decidir qui és o no és o no està operat aquell any, això és una violència. Perquè és una incertesa per nosaltres, les dones trans, i els homes trans, per les mastectomies. I jo, és a dir, i a més ho he de dir ben clar, que hem tingut la desgràcia que caigués el govern, no perquè siguis d'un o l'altre, però hi havia un pla on hi havia uns pressupostos on s'augmentaven les vaginoplàsties i les mastectomies. I això, ara estem amb uns pressupostos prorrogats, en els quals ens hem quedat igual que abans. Sí, i la cua va creixent, Sí. Això una. I dos, em sembla lamentable, i això ho he de dir-ho aquí, perquè és que si no, no seria jo, que encara ara cap polític hagi mogut un dit per sortir a la palestra i dir estem en marxa amb la llei trans de Catalunya. Ara mateix les trans de Catalunya estem sent per sota de trans del resto d'Espanya. Hi ha comunitats de tot Espanya que tenen la llei trans. Nosaltres estem aquí, ara mateix, de segona classe. No som ciutadanes de primera, som ciutadanes de segona. I ells han de ser posats en marxa i han d'aprovar la llei trans, perquè dins de la llei trans hi ha tota una sèrie de circumstàncies que es contemplen, que es defensen i ens protegeixen. I no estan fent res encara. Estan allà, estan allà en esborrat, jo ho sé, però aquí ningú ha piulat de res, perquè no interessa. O no interessa, o no tenen ganes de fer-ho, o esperen el moment, no ho sé, però de moment no es manifesten sobre aquest tema. I necessitem la llei trans. I necessitem que les operacions estiguin en el pla, diguéssim, en els pressupostos ordinaris, no en els extraordinaris. Perquè quan estàs als extraordinaris depèn del polític de torn. Això per començar. I segona, important, si canvia de govern i ve la dreta catalana extra, o sigui... i amb la dreta gran i la més extrema diran, no, en aquesta gent no els donem ni aigua i per tant no estaran els pressupostos o no es moran els pressupostos. Per tant, no podem estar depenent d'uns partits polítics que estan en funció dels vots que reben. I per tant, hauria de ser doncs, com fas un apèndix o com fas el que sigui. Perquè tenim dret a ser dones. Perquè jo vull ser una dona productiva al món. Jo vull contribuir. Però si estic a expenses de coses com aquestes, jo no tinc l'oportunitat de ser una dona com cal. Per mi, que hi ha qui no supera, i també ho respecto, i pugui fer la meva vida el més normal possible. Adele, què li diries a aquelles persones que puguin tenir aquest mateix sentiment que tenies tu i que potser tenen la teva edat, que com deies, també és un entrebanc, el fet de sortir de l'armari, la típica frase. A veure, jo et deia una cosa. Per mi els tres primers va ser una putada, ser una dona. T'ho he deixat clar. El món se'm venia a sobre. Però al final has de valorar què és el que t'interessa. O ser una dona autèntica, o una persona autèntica que viu la seva vida plenament, o ser una persona que va vivint, com jo li vaig dir a la doctora de trànsit, que li vaig dir, dic jo... Dic, prefereixo, perquè m'ha dit, bueno, hi ha les conseqüències de tot això, de l'hormonació, estic hormonant, també m'estic posant bloquejadors de testosterona, i m'ha començat a llegir tota la... Jo li vaig dir ben clar, dic, mira, prefereixo viure només 5 anys com una dona completa que 20 anys restant els peus com un home, que no soc, com una persona que no soc un home. I és així, i has d'anar lluitant per el que tu ets i sents. Molt bé.
Doncs Adele Miravet, recordem, coordinadora de la sectorial de Transfeminismes i Masculinitats del col·lectiu Violeta, moltíssimes gràcies per explicar-nos el teu testimoni. Un testimoni més valent encara, com dèiem, perquè últimament podem tenir l'oportunitat d'entrevistar a persones trans doncs, que són joves i que han decidit fer el pas. Però a determinades edats tot es complica, sí, com deies. Tot. El mercat laboral ja es complica només per l'edat. Si a més li afegeixes, no? Sí. Aquest trànsit, doncs... Sí, i a més hem de reconèixer que si ets petit, perquè ets petit, si tens 11 anys, home, deixa-la que visqui la vida. Quan tens 18, perquè, home, encara no has tingut fills, no saps, no has tingut nòvies. Quan tens 30, home, ara que tens fills, no ho facis. I així... Va passant la vida. Va passant la vida i mai faries res... perquè la societat té un estereotip d'home, casat, fill, etc, i no ho faries mai. I al final, o prens tu la decisió, no te la prendran per tu. I per tant, els joves, jo em trec el barret, perquè tenen que patir bullying, tenen que patir mil i una coses, que jo, de veritat, em trec el barret. I nosaltres, les persones grans, per la incomprensió, perquè com no són cispassing, no passem ben bé com una dona... doncs patim escarni, amb la brometa, fent mal. I aquestes persones, jo sempre dic el mateix, aquestes persones són, en certa manera, uns dels que empenyen a que les persones es suïcidin, que els trans es suïcidin, perquè els fan la vida impossible. Doncs, Adele, moltíssimes gràcies. Molt bé. Que vagi molt bé.